L'Ajuntament de Sagunt signarà un conveni amb l'Autoritat Portuària de València per a integrar en la ciutat la zona nord del port marítim. L'últim ple de la Corporació Municipal ha aprovat per unanimitat el conveni proposat amb l'Autoritat Portuària. Este document contempla actuacions com la rehabilitació del pantalà, destinar la zona nord a usos de la ciutadania i regenerar la zona sud, entre la Marjal i el port, quan s'executen les obres de la tercera dàrsena. L'Autoritat Portuària de València es compromet a rehabilitar el pantalà, incloent les connexions viàries i per als vianants. L'Autoritat Portuària realitzarà enguany un estudi de viabilitat estructural i un projecte de rehabilitació, i després executarà les obres en distintes fases. L'Ajuntament de Sagunt assumirà la gestió integral del pantalà una vegada rehabilitat, a excepció de l'estructura del mateix, fins a un màxim anual de 30.000 euros. La zona nord del port estarà oberta a l'ús general. L'Autoritat Portuària durà a terme les actuacions que permeten a la ciutadania l'accés lliure a la zona recollida en el conveni, garantint la compatibilitat amb l'activitat portuària. Pel que fa a la zona sud, l'Autoritat Portuària es compromet a regenerar la zona entre la Marjal i el port amb un projecte de restauració paisatgística del front litoral de la Marjal dels Moros. També contempla la creació d'un parc arqueològic a l'aire lliure i un centre d'interpretació del port romà de Sagunt, en el qual es posen en valor les troballes arqueològiques descobertes en la zona.